tothom. En primer lloc, des de l'organització us volem agrair la vostra presència i també, sobretot, agrair la presència dels companys de la Intercomarcal i d'Ulldecona per ajudar-nos a fer aquest acte a la nostra ciutat que és Reus. Moltes gràcies en nom de tota l'Assemblea, en primer lloc. Després, no entrarem a parlar de les propostes que tenim del programa electoral, sinó que farem una mica un repàs de la feina que hem fet en aquests 4 anys i de totes aquelles experiències que a poc hem anat recollint a través de crear un petit teixit que ens ha permès saber tant a nivell educatiu com sindical, en terreny mediambiental, com a poc la ciutat anava avançant d'ençà l'aprovació de l'últim govern de la ciutat. Bé, en aquell 2007, quan ens vam constituir com a CUP, nosaltres teníem motius, però després de rebre totes aquestes experiències, podríem dir que avui, el 2011, el que tenim són causes. Són causes pendents, perquè la veritat és que el fet de passar d'aquella idea romàntica, aquella il·lusió que t'emportes els primers dies, quan comences a militar, a mesura que vas rebent totes aquestes informacions que acaben perjudicant a la gent amb menys ajuda a la ciutat de Reus i sempre beneficiant aquells que dominen tot el teixit empresarial, aquells que dominen el govern de l'Ajuntament, arriba el moment que són causes pendents que hem de canalitzar, sobretot a llarg plaç, perquè així puguem el dia de demà gaudir tots d'una altra ciutat sota un altre model. Bé, nosaltres simplement volem dir que ens presentem sense cap ambició de canviar la ciutat a curt termini, sinó que el que volem expressar i fer-ho d'una manera clara és que nosaltres anem a ficar els punts sobre les is en coses tan bàsiques com, per exemple, la participació i en coses tan bàsiques com, per exemple, la transparència. En aquests dies estem parlant molt de les retallades que se pretenen fer des del govern de la Generalitat en tema de sanitat, en tema d'educació, i aquí a Reus, tot i estar en campanya electoral, els partits grans, que són aquells que tenien que tindre una mica de vocació de tirar endavant tot aquest moment tan difícil que estem experimentant tots, no ho fan, i al damunt el que fan és desviar tots amb altres temes d'interès per tal de cobrir amb una cortina de fum la realitat que estem patint el dia a dia. Quan deia que nosaltres volem ficar l'accent en coses bàsiques, per exemple, el tema de la participació. A l'actual, per exemple, el reglament de participació ja recull que hi ha d'haver uns consells, que són els consells de barris, els consells sectorials, i que han de tindre poc o molt un pes vinculant. Doncs aquest reglament dels anys 80 veiem que no s'ha complert. Per tant, més enllà de les propostes que volem fer en el programa, el que volem fer és democratitzar la ciutat, una cosa tan senzilla com aquesta, que a hores d'ara hem vist que la ciutat anava creixent i aquests aspectes tan importants perquè els ciutadans i ciutadanes sentim com a nostre el que és bé públic, perquè recordem que el que fa gran una ciutat és el sentiment de bé públic, de col·lectivitat, que aquell banc l'han pagat entre tots, que aquella biblioteca és de tots, que aquella farola és de tots, que aquella empresa municipal és de tots i tots aspirem a treballar, no només aquells que estan relacionats amb el govern. Per tant, és el que deia abans, no ens fixem grans reptes, sinó que el que hem de fer és a poc revisar tot allò que s'ha fet, denunciar en primer lloc totes les irregularitats, que en són moltes, i començar a construir com si el naixement d'una llavor fos un horitzó, com deia abans, a mig, inclús a llarg termini, perquè la feina és molt gran la que hem de fer, que es permeti que el dia de demà a Reus la classe política no sigui tan casposa com la d'ara. Bé, sí que hi ha propostes que m'agradaria explicar breument. Mireu, per exemple, mentre als consells d'administració de les empreses municipals hi hagi gent que el seu objectiu no és el del servei públic, sinó que és aquell de privatitzar els beneficis i de socialitzar els costos, en aquest aspecte tenim molta feina a fer. I molta feina a fer més en quan hi ha
per exemple, la dona d'un regidor, en aquest cas la senyora del senyor Mallol, que ocupa un càrrec tranquil·lament i decideix el que es fa i el que no es fa amb el diner públic, cosa que és totalment lamentable. En aquest sentit, nosaltres sí que hem proposat, i això sí que és un dels temes forts, i esperem que si rebem el suport de tot el poble, és que amb els diners públics, tots aquells que són treballadors i treballadores, tots aquells treballadors que ho facin a través d'una subcontractació o d'una externalització de servei, però que sigui sempre amb diner públic, tinguin cobertes les garanties mínimes per poder fer la seva feina dignament, per tant, eliminar la precarietat i, per tant, eliminar tot aquest sentiment que rodeja el diner públic de Reus. Aquest és un problema, d'acord, que l'hem de solucionar entre tots, però està clar que si nosaltres en el dia a dia, a la feina, als bars, als casals, i parlant amb coneguts, amb amics, saludats, no fem extensible aquest missatge tan planer i tan senzill, que és parlar de sentit comú sobre el que és públic, sobre el sentiment de bé públic, que és el que deia abans, que és el que fa fort la ciutat, doncs malament rai. Per tant, el projecte de la CUP ens va engrescar bastant a tots, perquè sota la Unitat Popular podem afegir gent amb diferents sensibilitats. Aquests dies ens trobàvem gent que no són propers en quant a sentiment nacional, inclús en posicionament ideològic, però que veien que feien bona feina a l'hora de denunciar i fer propostes de caire mediambiental, cultural, i en canvi es fixaven que aquestes persones que organitzaven tenien una estelada i a poc nosaltres creiem que l'objectiu de la Unitat Popular és aquest, més enllà de treure èxits electorals, és conscienciar la ciutadania a poc, que hi hagi consciència crítica i sobretot el repte més important que tenim com a esquerra independentista i com a projecte de l'Unitat Popular és fer això el que dèiem, vull dir, a través de la defensa del bé públic, a través de la defensa del patrimoni de la ciutat, a través de la defensa de temes culturals i mediambientals, fer que aquesta gent s'incorpori al projecte de l'Unitat Popular, a poc decideixi que si algun dia aquestes persones que defensaven la independència de manera implícita en aquests projectes de ciutat, si un dia arribarà el moment d'anar a les urnes i votar que sí a la nació dels Països Catalans, estem convençuts que l'únic camí perquè aquesta gent ho facin, perquè aquesta gent que no estan convençuda ens portin cap a la llibertat, és aquest, el de lligar i de teixir sinergies amb la resta de la ciutadania. I això només ho podem fer nosaltres, perquè som l'únic partit que som, podríem dir, verges en aquest sentit, que no estem corromputs i que tenim una base social, sobretot aquí a Reus, amb la gent de Maulets, Assemblea de Joves, Casal, que en aquest aspecte no perdonarà que ens saltem de la línia que hem marcat des d'un bon principi. Per tant, no és només responsabilitat de la CUP fer que la ciutat de Reus tiri endavant i torni a ser aquella ciutat pionera en comerç, en cultura, sinó que és una responsabilitat de tots. Per part nostra, com bé portem dient fa dies, ens hi deixarem la pell, d'això no ho dubteu. Però aquest sentiment l'hem de fer córrer entre tots i totes si és que l'endemà volem guanyar. I guanyarem, més que el poble.